Bé, molt bona tarda a totes i a tots, perquè no és fàcil que en una xerrada sobre feminisme hi hagi tants homes, no és habitual. I per tant, doncs, donar les gràcies a totes les que esteu aquí i sobretot també a les companyes de la CUP de Torredembarra, del Baix Gaià, perquè és molt valent programar una xerrada i que sigui monogràficament sobre feminisme. No és senzill introduir aquests temes a l'esfera pública, se'ns critica, se'ns diu que parlem de tonteries, de coses que no són importants, se'ns diu que si parlem de la menstruació de les dones, de si creiem que en el metro a les grans ciutats doncs els homes s'asseuen d'una forma que nosaltres no ens deixen espai, semblaria que totes aquestes coses no són importants. I jo, per tant, vull agrair doncs, a la gent de la CUP d'aquí que hagi entès que no només això és important, sinó que això és central i que bàsicament mereix fins i tot inaugurar les festes amb aquesta xerrada. I agrair també doncs, a les companyes que ara estan cuinant, les que estan a la barra, les que han muntat l'escenari. I hi ha una cosa que no veieu, però aquí darrere tenim un militant de la CUP que està aguantant la pancarta perquè no caigui. Per tant, també agrair-li la seva aportació. Parlàvem una mica de la cosificació del cos, de quina funció política té el cos de les dones i la Laia ho explicava molt bé i això relliga una mica doncs, el que ens trobem, algunes dones que estem en el que s'entén la política. Estar a la política també vol dir estar a l'AMPA de l'escola o estar a la PA aturant desnonaments o militar per una sanitat pública, però estar a la política d'aquella que surt a la televisió normalment, si ets una dona i ets una dona feminista i a més ets una dona feminista i anticapitalista, doncs això té una resposta immediata i té una resposta bàsicament centrada en intentar anul·lar-nos com a subjecte polític. Nosaltres tendim a no ser tractades com a subjectes, sinó tendim a ser tractades com a objecte. I com ho veiem això? Doncs que les valoracions que fan de nosaltres no són tant per les nostres propostes polítiques o pels nostres discursos o per les nostres línies estratègiques, sinó que veiem que sobretot hem estat adjectivades a partir del nostre cos. Que ens diguin que som unes malfollades vol dir que se'ns valora a partir de la nostra sexualitat. Que se'ns digui que som metges és que se'ns valora a partir del nostre físic. Que se'ns digui que no és estrany que als 41 anys no tinguem fills perquè ningú ens vol follar, això és realitat, se'ns diu això de forma quotidiana, és perquè se'ns valora en tant que objecte sexual. Que se'ns digui que no anem a la perruqueria sinó que ens tallen el cabell amb un hachazo és que se'ns valora per la nostra estètica i per si complim els cànons estètics que algú deu haver decidit que són els cànons estètics correctes. Que se'ns digui que som belles i gordes és que òbviament se'ns valora per la nostra talla de pantalons. Que se'ns digui que som com perres sarnoses vol dir que se'ns redueix a la categoria d'animal com si la categoria d'animal evidentment fos una categoria inferior. Tot això forma part de la realitat més o menys quotidiana a la que ens enfrontem algunes dones que tenim una certa visualització pública i que evidentment el sistema no tolera que ocupem una determinada centralitat i per tant pretén castigar-nos i ens castiga insultant-nos. I ens insulta puntualment? No, ens insulten cada dia. I quan hi ha aquests insults, hi ha una reacció de la resta de partits polítics en solidaritat? No, hi ha silenci. I quan se'ns insulta hi ha una declaració de condemna i de protesta dels plenaris dels ajuntaments? No, hi ha complicitat. I quan se'ns insulta es fa un minut de silenci perquè es denuncia que aquesta campanya d'insults forma part d'aquest ventall de violències simbòliques que en la seva expressió més crua ja comporta les agressions i fins i tot els feminicidis. No, només fem minuts de silenci quan ens maten, perquè llavors ens entenem que és tan greu que sí que mereix una repulsa. Però mentre la violència sigui tolerada pel sistema, aquesta violència es va produint i a més es va normalitzant. D'alguna manera pots fins i tot sentir-te dir, bueno, per què t'hi posaves? No?
Però, esclar, és que dieu coses que són molt radicals. O fixa't que hi ha altres dones en la política que no les insulten tant, però alguna cosa serà que a vosaltres sí. El grau de tolerància a l'insult és absolutament inadmissible, però és absolutament alarmant, perquè el que identifica és que hem normalitzat que les dones tenim un paper determinat a la societat i que les dones que gosen sortir dels esquemes que hi ha preestablerts seran sancionades. Algunes són sancionades a cops, altres són sancionades sent acomiadades, altres són assetjades, hi ha que són insultades, perquè potser no poden fer res més de moment. Nosaltres com a Esquerra Independentista, el gener ja de l'any passat, les companyes militants de les organitzacions de l'Esquerra Independentista van voler denunciar aquests insults, no tant perquè nosaltres a títol individual necessitéssim una campanya de reconeixement de les nostres companyes militants, però perquè volíem aprofitar que nosaltres teníem micros, que nosaltres teníem accés a càmeres per denunciar que no som només nosaltres d'insultades, que les dones som insultades quotidianament i de moltes maneres. D'unes maneres explícites i d'altres que ja es converteixen en absolutament invisibles. Que nosaltres tinguem aparadors als centres comercials dels pobles i ciutats en les que els maniquís sempre tenen unes determinades mides, ja ho hem trobat normal. I no passem per aquell aparador identificant que allò és violència simbòlica, violència estètica o pressió estètica sobre nosaltres. Que nosaltres passegem per les nostres ciutats, pobles, i sapiguem més o menys qui és el regidor d'urbanisme o el de governació, però que evidentment trobem normal que no hi hagi regidoria de feminismes, és també una violència simbòlica. Que quan es presenten els pressupostos o els plans d'urbanisme no es facin des d'una perspectiva de gènere, és lo normal, perquè les dones no apareixem en les polítiques públiques. Davant de tot això, lluny de que una campanya puntual de denúncia d'aquests insults canviï les coses, veiem que en aquell moment se'n parla una mica, però que l'any demà tot continua igual, continuem sent insultades, i el que és pitjor, continua la discriminació en els llocs de treball, continua una distribució absolutament desigual en les tasques de la llar, continua, evidentment, doncs, un sostre de vidre que fa que no arribem a determinats llocs de responsabilitat i, per tant, el patriarcat continua funcionant i les dones tenim dues opcions, o amoblar-nos a les pressions que ens imposen o intentar-hi fer-hi front. Nosaltres, evidentment, com a dones feministes, entenem que hi hem de fer front i una de les coses que hem volgut impulsar justament és la campanya de Construir Municipis Feministes, que el que pretén és insertar les polítiques feministes al centre de la vida pública, política, institucional, de pobles, de barris i ciutats. Perquè creiem que ja no ens podem permetre durant més temps que el feminisme no formi part de l'agenda política, de l'agenda pública. Perquè creiem que ja no pot passar més temps en què no exigim als responsables polítics i a nosaltres mateixos que les polítiques públiques no ens apartin, sinó que ens situïn a nosaltres com a subjecte polític que som, de la mateixa manera que ho són els homes. Aquesta campanya, doncs, de municipis feministes pretén treballar no només des dels ajuntaments, sinó també des de les entitats, des del carrer i sobretot des de les organitzacions feministes, i en aquest sentit, doncs, hem de fer un gran reconeixement a les organitzacions feministes que des de fa molts anys ja en clandestinitat, ja a les acaballes del franquisme, entenien que sobretot, molt sovint, les esquerres són molt revolucionàries, però s'obliden sovint de la revolució feminista. Aquelles companyes de les vocalies de dones, de les associacions de veïns de finals dels 70, que s'organitzaven per poder garantir que les dones que volguessin fer avortaments ho poguessin fer, aquelles feministes que entenien que necessitàvem uns centres de planificació familiar, que necessitàvem conèixer els nostres cossos, que necessitàvem poder accedir a un control de la reproducció, a un control de la nostra sexualitat, des d'aquelles feministes i fins a les companyes que militen en el feminisme actualment, hem de fer un absolut reconeixement perquè han militat en el silenci, han militat als marges i han militat sovint sense cap mena de reconeixement.
I si no fos per elles, segur que avui no estaríem parlant de la importància de construir municipis feministes. Per tant, doncs, aquelles companyes que s'organitzen en pobles i ciutats i inverteixen el seu temps en fer protocols contra les agressions masclistes, aquelles companyes que inverteixen el seu temps en pensar propostes des de la perspectiva feminista són absolutament indispensables. I nosaltres entenem que el municipalisme de la CUP ha de partir sobretot del seu treball, de la seva expertesa i de tot el seu recorregut. I també construir municipis feministes ha de tenir absolutament en un lloc privilegiat i central l'aportació que puguin fer les companyes militants més joves. Jo crec que és exemplar que les noies més joves, les adolescents, les joves que van a les universitats, entenguin que no tenen per què conformar-se amb el que es troben. Perquè hem entès, i suposo que entenem totes, que quan ens diuen que estem millor que nosaltres no estàvem i que hem avançat molt, que no ens podem queixar, nosaltres ja entenem què voleu dir. I que ja ho sabem que fins fa uns quants anys les dones ni tan sols tenien dret a divorciar-nos. I que ja sabem que fins fa no tant, per poder viatjar, havíem de demanar permís al marit o al pare. I que ja sabem que fins no fa tant, per treballar també ens havien d'autoritzar. I evidentment no estava reconegut l'avortament. I evidentment si érem nosaltres que teníem un amant, se'ns aplicava el codi penal. Si eren ells, no passava absolutament res. Ja sabem que d'això no fa tant. Però el que està passant ara és que hi ha una aparent igualtat, que resulta que tenim el dret de divorci reconegut, que resulta que la Constitució diu que tots són iguals i que resulta que enlloc diu que per fer la mateixa feina hem de cobrar diferent per ser homes i dones, i això ens pot despistar i ens pot fer pensar que ja no hi ha motius per militar en el feminisme perquè estem molt millor que no estàvem. I no estem molt millor que no estàvem. Estem en unes circumstàncies diferents, però justament amb el perill que perquè es digui que hem avançat molt i que ara hi ha una igualtat reconeguda, ens despistem i no veiem totes aquestes violències contra nosaltres que es continuen produint de forma quotidiana. Si haguéssim avançat tant, algunes, per fer política, no se'ns diria putes. Si haguéssim avançat tant, no estaríem cobrant 26% menys de mitjana que el que cobren els homes. Si haguéssim avançat tant, el 50% de dones que estem a la universitat seríem el 50% de catedràtiques i no arribem al 15%. Si haguéssim avançat tant, la majoria de dones periodistes estarien com a mínim dirigint amb el mateix percentatge que periodistes són els mitjans de comunicació. I resulta que contem cada dia que no arribem a la presència en els mitjans de comunicació del 15, 16 o 20% en els millors dels casos. Resulta que els tertulians són homes, els presentadors són homes i els directors són homes. No és veritat que no tenim motius per queixar-nos. Nosaltres creiem que en tenim moltíssims. I perquè, sobretot, no volem que les nenes, les petites, els nens que estan asseguts aquí davant, que són petits, pensin que quan una dona antifeixista, anticapitalista i feminista es dediqui a la política, és normal que sigui insultada. No només no és normal que sigui insultada, sinó que només en polítiques feministes, en polítiques anticapitalistes i en polítiques antifeixistes arribarà algun dia que realment potser totes podrem dir que estem en condicions d'igualtat. Moltes gràcies.